Marcs Interculturals és un projecte d'educació per a la ciutadania global que vol conscienciar a l'alumnat de secundària sobre els principals problemes que afecten a la població a nivell mundial. Per això, dona a conèixer els objectius de desenvolupament sostenible a partir de la lectura d'una novela. Además del libro de lectura, el profesorado trabaja con una guía didáctica con el grupo de alumnos. Con esta guía se profundizan más los temas que aparecen en el libro de lectura, como puede ser la pobreza y la desigualdad, la igualdad de género. La guía se compone de diversas dinámicas en las que el profesorado trabaja con los alumnos los distintos temas del libro. Desde Harit hacemos con ellos un par de talleres simplemente a modo de ejemplo. Entre algunos de ellos podríamos destacar El mundo en tu aula. Esta actividad trata de generar mayor conciencia crítica con las desigualdades entre los países del norte y los del sur, o empobrecidos y enriquecidos. Lo que intentamos con esta actividad es dar a conocer la importancia de las acciones que nosotros hacemos en el día a día, las acciones locales y la repercusión que tienen en lo global. La Biblioteca Humana es una de las actividades del proyecto en la que participan personas migradas y jóvenes de distintos institutos. En esta actividad los jóvenes tienen la oportunidad de dialogar con las personas migradas y conocer los motivos por los que han migrado, las dificultades que han encontrado, pero también las facilidades. El projecte de Marcs Interculturals s'emmarca dins de l'àrea d'educació per al desenvolupament de Harit, des d'on duem a terme projectes d'educació formal, no formal i informal també. El que intentem, encara que estiguem categoritzats així, perquè és com una forma d'organitzar els projectes i definir el seu àmbit d'actuació, des de Harit intentem un poc trencar aquestes fronteres i aquestes barreres i vincular els projectes d'educació formal a accions també en el carrer, que siguin més visibles i que es lliguen amb altres agents socioeducatius que no són els centres educatius només. De la mateixa manera, en els projectes d'educació no formal, que en Harit el fem molt des del món artístic i l'expressió artística, intentem també vincular-los a projectes o a, el públic de l'educació formal, o de l'alumnat dels centres educatius i el professorat. D'aquesta manera, vinculant aquests projectes, pensem que és en aquest vincle com es va a lograr més aquesta transformació, perquè creem xarxes i els projectes poden tindre més impacte. Si fem projectes educatius que només ocorreixen dins de les aules, no tindran un transfons, transformador, i al revés també, ha de vincular-se més aquests àmbits d'actuació.